Bona tarda! Això és Cal Borrasca. Ens agradaria ensenyar-los la nostra casa rural. Vinguin amb mi. De la muntanya fins al mar, per tot arreu hi ha un grapat. La sala principal disposa de tots els estris per cuinar, Ple de camins i rierols que una llar de foc i un ampli menjador. Fem del moment un festival a l'aire lliure. A més, hi ha una altra sala d'estar independent. A l'escola es distreuen en un pati gegant. La gent gran ho fa al mercat. La casa té 6 habitacions i 5 quartos de bany. Les coses que ens fan viure. En total hi caben 15 persones. Dona, tu ja m'entens que som de poble. Home, tu ja m'entens que som de poble. Records d'infància dibuixats a cada paret del veïnat. Hi ha jocs per a tots els gustos i edats. La casa està molt dedicada a la quitxalla. El diumenge, un dia esplèndid per anar a passejar amb la família a la Font Gran. Són les coses que ens aporten un aire diferent. Dona, tu ja m'entens que som de poble. Home, La casa té una piscina coberta amb un sistema d'escalfament solar. Si veniu, podeu jugar amb els conills i anar a plegar els ous de les gallines.